Què passa, desfaenats? Bueno, esperem primer que tot que us hagi agradat molt la primera part del vlog així a Barcelona i avui tenim dia futbolero. I és que va ser un vlog total futbolero perquè és que s'hem fet un plan d'excusa, de turisme, però vamos, l'excusa al final és vindre a veure futbol. Així que acompanyeu-nos perquè avui és un dia senceret de futbol. Solo que us diem... Tira-li. Bueno, que com vos dia, a les 12, o sea, anem a entrar ja a veure el Barça femení contra el Villarreal femení i després quedeu-vos perquè anem a veure el Camp Nou al Barça-València, un bon partit. Així que la primera paradeta anem a l'estadi Johan Cruyff. Bueno, també dir-vos que el Barça femení ara mateixa farà 2 dies que va treure el seu pantón que es diu Lila Barça i estan fent una espècie de celebració així en el Johan i estan ara mateix en concert dins i estan fent activitats també per fora de l'estadi, així que anem a ensenyar-vos tot. Unides fem força, són molts anys plens de flac. Jugadora, gol! És la segona vegada que la capitana Laurana rep aquest reconeixement de la FIFA. Enhorabona a totes jugadores! Bueno, desfaenats, tenim que dir-vos que tenien l'entrada en la grada normal, hem pogut parlar en els de seguretat, mos han canviat la grada a la grada d'afició, mos hem trobat així en gent també de la zona i estem així animant al Villarreal des de la grada visitant que està, com podeu veure, ben buida. Hola, buenas. ¿Cómo estem? Así estem. Endavant Villarreal. Quan anem a Pedre Bueno... No? Sí? Però com vens en aquest pensament? No. Bueno, desfaenats, hem eixit ja del Johan Cruyff. Ha sigut una derrota un poc abultadeta, però Però han competit, han competit. 60 minuts. Ha estat bé. Bueno, i també agrair a Irene Migueles, que ha sigut l'única que s'ha arrimat a la grada visitant, i no perquè els altres siguin amigues seues, però Ahí ha d'agrair. estat. I vos deixem així una foto perquè visqueu que s'ha arrimat de deberes. I pues bueno, ara la pròxima parada, quina és? El Bernabéu, Ai, perdona, això no. a l'Spotify Camp Nou. Ja estem així, desfaenats. Bueno, desfaenats, hasta així el segon vlog de Barcelona. Esperem que us hagi agradat moltíssim tant el primer com el segon. Este que és un poc, breve resumen futbolero, tampoc mos hem exhibit, se diu? No. Explaya. Hasta així els dos vlogs, esperem que us hagi agradat molt. Si us ha agradat, doneu-li me gusta i seguirem contant-vos en
nostres locures, nostres aventures. I I sobretot que vagin a Instagram a veure tots estos vídeos que vos hem dit que hem gravat allí, perquè allí vos estarem penjant. I és que, te ho juro, han eixit uns vídeos que te lo juro, hermano, que... canela en rama. Exacte. Ay, te lo por niño eso. Vamos.